Hola a tothom, ben tornats en aquesta col·lecció de material audiovisual que vull continuar fent després d'un any gairebé d'interrupció d'elaboració d'aquest material. He tingut un any carregadet a nivell d'activitats extraescolars que m'han fet centrar-me en altres focus, en temes personals, que després ara vull tornar a trobar una mica de temps per continuar fent i compartint els meus punts de vista per si poden ser útils per a algú. Vaig estar fent una col·lecció de vídeos que eren els temes de consciència i espiritualitat per a damis, els vaig anomenar així, els revisaré alguns, en completaré alguns altres, els faré en català també, com m'heu suggerit, i ara m'agradaria reprendre aquesta elaboració d'aquest material amb un altre punt de vista que he estat madurant durant aquest temps i durant aquesta situació que estem vivint tots. No cal dir que tenim aquesta situació de la Covid, tenim la situació climàtica, tenim la situació de conflictes entre països, en fi, tenim molt mogut tot el tema de la nostra mare terra, on estem nosaltres vivint. I això m'ha portat a la reflexió de dir, davant de tota aquesta situació, què fem? Em tanco a casa, no surto gairebé ni de casa perquè tot està com molt complicat, o intento fer alguna cosa? I em direu, ja, però intento fer alguna cosa, què faig? Perquè jo no canviaré el món. Doncs jo crec que hem d'anar cap a una via on sí que podem intentar canviar coses, i les intentem canviar des de la nostra individualitat. I per això en aquesta col·lecció de vídeos de represa que estic fent li vull titular Com els petits canvis són poderosos, perquè alguns recordareu que a TV3 hi havia fa molts anys un heroi que es deia el Capitán Siam, que tenia precisament aquest eslògan, Els petits canvis són poderosos. Per tant, jo crec que ara, davant de tota aquesta situació que estem vivint, tant personal, social, en tots els aspectes, cadascú en el seu àmbit, és quan nosaltres podem fer coses des del nostre entorn més proper, des de nosaltres, des del nostre entorn, perquè a poc, al final això es va estenent, es va a poc replicant com una mena de taca d'oli. I aquest és, jo crec, l'enfoc que hem de fer. Les organitzacions, institucions polítiques, governamentals, d'organitzacions tan grans, no tinc clar que ens portin cap al camí on això es pugui solucionar. I ho veiem un exemple clar en el canvi climàtic, que no hi ha manera que hi hagi un acord en el qual puguin intentar reduir emissions, etc. Per tant, la proposta que jo us faig és dir, anem a coses que nosaltres puguem fer, anem a coses que estan a les nostres mans, i això sí que ningú ens pot dir, no, és que això no podem fer-ho, això si no depèn de no sé qui, no, això depèn de nosaltres, nosaltres som els qui ho podem fer. Llavors això m'agradaria compartir-vos en successius vídeos aquest punt de vista. Tot al final realment és en la mateixa línia contínua, prendre consciència de que som en cada individualitat tenim molt de poder, som poderosos nosaltres, de que tenim aquesta part material, evidentment, tenim una part també espiritual que no veiem, una energia, som vibració, entre nosaltres ressonem, quan nosaltres fem un canvi, fem una cosa, segurament el nostre entorn el detecta i potser també se'ns ajunta en aquest canvi, i això és, jo crec, els petits passos que podem fer. Durant aquest any he conegut també, o ja coneixia, però he entrat més a fons a conèixer una mica més l'organització o l'associació que es diu La Dolça Revolució, que hi ha en Josep Pàmies al capdavant, que també aboga per un sistema d'alimentació més sana, de curar-nos amb plantes, com molts anys ha fet i com els nostres avis, àvies i besavis i pares fins i tot havien fet i els havia funcionat, i no és cap secret ni res perquè això està més que provat durant molts anys. Aquest enfoc que fa La Dolça Revolució, amb el Josep Pàmies al capdavant, realment crec que és una línia molt interessant per explorar i per treballar. Aquesta associació ha creat una xarxa que es diu els grups de sobirania i salut, en el qual precisament es basa en això, en què petites organitzacions locals de gent, d'individus que s'ajunten per un fi de viure millor, d'estar més sants, d'estar units, de compartir coneixement, de compartir experiències que ens ajudin a millorar en el nostre dia a dia. I és el que us deia, un de sol diràs, tu canviaràs el món? No, jo sol no el canviaré, però sí que molts de sols, molts individus de cadascun de nosaltres fent petites coses, segurament anirem canviant-lo a poc, o almenys anirem intentant fer petites coses que hi ajudin. Doncs el que us deia, aquests grups de sobirania i salut estan en molts pobles, ciutats, estan fundant ara, districtes, barris. Podeu buscar una pàgina web que es diu sobiraniasalut.com, crec, o .org, ara us la posaré aquí sota.
podeu buscar per la vostra zona si n'hi ha algun, si no en podeu fundar un i simplement es tracta d'això, de compartir aquests coneixements, de fer xarxa, d'ajudar-nos entre nosaltres, i sobretot això, és a dir, a vegades hi ha gent que diu, jo és que jo en aquest món ja no sé què fer, ja no està com la cosa com massa moguda. Bueno, doncs anem una escala abans o anem un pas abans i dir què estàs fent tu? Què estàs fent tu en el teu dia a dia? Ja, però és que això costa. Bueno, però és que les coses ens costen. A vegades fer accions, doncs bueno, té el seu cost personal, però al final veiem que ens reverteix cap a un canvi doncs, cap a la nostra societat i cap als nostres. Us poso un exemple molt ràpid, que ja en parlarem un dia en un vídeo dedicat, no? Jo ara m'he acostumat a anar a comprar, per exemple, a la peixateria amb pots de vidre, en lloc d'anar amb les bosses típiques, que després són bosses de plàstic, que a més fan una pudor de peix que no s'aguanta ni s'han de tirar, etc. Doncs vaig amb uns pots de vidre. Em poso el peix allà dintre, aquest pots de vidre va al congelador i amb això doncs, no faig bosses, no? I la peixatera, l'Alícia, doncs ja em coneix i ja diu, porta el pot, m'ho posa dintre, etc. Doncs una senyora que estava allà diu, ai, quina gràcia, diu, mai havia pensat en fer això. I ara ella doncs, també porta pots o porta tàpers. I em direu, quina tonteria. Bueno, doncs jo he aconseguit doncs, que aquesta persona pari compte i altres persones que sé que van a la peixateria en qüestió doncs, facin també aquest petit gest. I em direu, bueno, això què implica? Bueno, doncs implica que potser deixem de consumir 10 bosses d'aquestes de plàstic que acaben anant a deixalles. Ja sabem què passa amb el plàstic i què ens està passant avui el plàstic amb diferents mars, amb diferents problemes que tenim, no cal que els digui. Doncs coses d'aquestes tan senzilles, doncs ens permeten posar el nostre petit granet de sorra. Perquè us torno a dir, jo crec que els petits canvis són poderosos en tots els sentits i això vol dir que hem de canviar tant nosaltres a nivell doncs, per les nostres emocions, per el nostre estat emocional, pel nostre estat físic i de salut, pel nostre entorn més proper, planeta, zona on visquem, mar, bosc, etc. És a dir, agafem-nos-ho en el sentit de que podem fer coses, podem canviar el nostre petit entorn i a partir d'aquí, doncs això, anar-nos tenent com a taca d'oli. Per tant, torno a dir, els petits canvis són poderosos, el Capità Enciam feia així, els petits canvis són poderosos, estic totalment d'acord i us ho aniré doncs, explicant en següents vídeos, petits canvis que podem fer, que són útils i que ens poden ajudar a sentir-nos també millor nosaltres i respectar doncs, cap als altres i cap al nostre entorn, cap a la nostra mare terra, que de moment és la que tenim i per tant doncs, l'hem d'intentar cuidar una mica més. Per tant, ben tornats una altra vegada en aquesta col·lecció, espero que us agradi i ens hi anem trobant. Moltes gràcies!